lleugerament similar. És una prova totalment oberta, sí que pareix que hi ha un favorit clar, que és Pol, però la resta molt oberta. Doncs pel carrer 1 tindrem a Julio César Brito, del Barcelona Atletisme, de l'any 2000, amb una millor marca de 21.56 d'aquest mateix any. Pel carrer 2, Joan Fuentes, del Terrassa, en una marca personal de 21.63. Pel carrer 3 serà un dels grans favorits, l'atleta del Futbol Club Barcelona, Pol Retamal, una millor marca de 20 segons i 49 centèsimes, que és el rècord de Catalunya. Pel carrer 4 participarà l'atleta del Canaletes, Adrià Alfonso, que té una marca personal aconseguida aquest any de 21.39. Pel carrer 5, l'atleta també del Futbol Club Barcelona, Miguel Gaix, del 2001, amb una millor marca de 21.72 aquest any. Atenció al carrer 6, a l'atleta del Pontevedra, Oriol Madi, que compta en una marca personal aconseguida aquesta mateixa temporada de 21.16. Pel carrer 7, l'atleta del Fencamí Mislata, Àlex Kinge, atleta ja experimentat i amb una millor marca de 21.23-21.31 aquest any. I tancarà la participació pel carrer 8, Roger Ponce, atleta del Canaletes, que aquest any ha aconseguit la seva millor marca personal en 21.75. Els atletes preparats, es fa una mica de silenci a la pista, moments tensos abans de la sortida de qualsevol prova de velocitat. Sí, aquests moments són de màxima tensió. Es col·loquen els atletes, recordem, carrer 3 i carrer 6, els dos principals favorits de la medalla d'or. Veurem qui s'acaba emportant la victòria. I després, bastant obert, potser Àlex Kinge i Adrià Alfonso serien els altres dos atletes destinats a lluitar pel bronze. Sortida vàlida. Molt igualada. Veiem Pol Retamal, Madí i Kinge al davant. Pel darrere, Adrià Alfonso, en aquesta quarta posició. Ara veiem Pol ja comença a crear aquesta separació que el farà emportar-se l'or per davant de Madi. I en tercera posició, no sabem si és Kinge o Alfonso, l'atleta del Canaletes, qui s'ha emportat la medalla de bronze. Sí, des d'ací, des de la perspectiva, no podem assegurar quina és la tercera posició, però el que sí que podem assegurar és que Pol Retamal ha aconseguit una fantàstica victòria en una bona marca de 20.81. Hem de veure si el vent és vàlid, per veure si les marques aquestes podran pujar als rànquings i serviran per mínimes. Segon també ha quedat Oriol Madi, del Pontevedra, amb 21.10. I tercer, finalment, ha estat Adrià Alfonso, del Canaletes, que ha batut Àlex Kinge per 6 centèsimes. 21.21 contra 21.27. Tenim aquí Pol Retamal saludant tots els participants en aquesta final, ben somrient després de lesions també. Aquest hivern a la pista coberta no ha pogut treure tot el que portava dins, però sembla que aquest aire lliure ja comença diferent. Sí, al igual que Jael, sempre és important que estiguin presents, són atletes de molta qualitat i encara que no hagin aconseguit la seva millor marca personal, hem de tenir en compte que són atletes molt bons i que la seva millor marca personal ja és una marca considerable.